Cada dia 500 persones a Badalona durant aquests dies de confinament reben àpats des del centre Sant Jaume i també la xarxa de solidaritat de la ciutat. L'empresa F. Roca és l'encarregada d'elaborar aquests menús gràcies a la campanya 50 cèntims un àpat, que busca ara aportacions de ciutadans. Els menús arriben cada dia 215 persones directament vinculades al centre Sant Jaume i 285 que han sol·licitat ajuda directament a la xarxa solidària de Badalona, xarxa que, amb uns 400 voluntaris, reparteix aquests menús. De moment s'està a l'espera que l'Ajuntament col·labori en aquesta iniciativa. L'empresa F. Roca elabora el menjar gràcies a la campanya 50 cèntims un àpat. El passat 12 de març, aquesta empresa col·lectiva d'alimentació escolar va passar de 8.000 menús a 100. Des de llavors tiren endavant aquest projecte. Li donem nom al projecte, 50 cèntims un àpat, i ens posem en contacte amb el centre Sant Jaume de Badalona per la llarga vinculació que ha tingut aquest centre amb la nostra companyia, per saber si els interessaria que els hi arribés àpat per famílies, per persones que ho poguessin necessitar. Ens diuen que sí, contactem amb altres institucions també, i en aquests moments estem repartint 800 menjars diaris, 300 a la zona del Vallès, Sabadell, Rubí, Terrassa, i 500 que van a Badalona. El centre Sant Jaume ha fet una crida a la ciutadania perquè aportin diners per poder finançar aquests menús, motiu pel qual s'ha obert un número de compte. A dia d'avui estem garantint que 516 àpats arribin diàriament a famílies de persones de Badalona directament als seus domicilis gràcies a la col·laboració amb la xarxa solidària de Badalona i a l'empresa Smart Monkey, que facilita el seu software perquè els voluntaris puguin arribar amb el màxim de facilitat i rapidesa als domicilis. Les entitats han admès que la xifra de persones que reben diàriament aquests àpats està creixent de manera dramàtica. Per això insisteixen que és molt important la col·laboració d'entitats i ajuntament.